som-hi, va! 1, 2, 3, bé baixa. Molt bé. 1, 2, 3, bé baixa. Bé. 1, 2, sí, va. 1, 2, 3. No, bé baixa, bé baixa. No vas fer molt baixa, Bé baixa. Vinga, va. 1, 2, bé baixa. 1, bé. Vinga, va, som-hi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Molt bé, Enric. 2, 3. Vinga, va. Va, som-hi, 1, 2, 3, bé baixa, 1, 2, 3, l'esquerra també bé baixa, va, 1, 2, 3, bé baixa, vale, veieu que faig amb els dos? Petita, sí? Petita, d'acord? Sí? Vinga, va, aquí, vinga, va, buscar més avall, vinga, va, som-hi, va, no, petita, va. Bé. Ara farem això, mira. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Va. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Perfecte, som-hi, tornem. Va. Vinga, a la teva. Josep, vinga.